un clúster de l'oci no constituït. Així han definit aquest sector a Eivissa, que reporta a les 371 empreses que s'hi dediquen ingressos que en total superaren l'any passat els 500 milions d'euros. Els professors de la UIB, Carles Manera i Vanessa Rosselló, han presentat l'estudi a Eivissa com a marca mundial el lideratge en l'economia de l'oci i han fet un paral·lelisme entre el clúster de l'oci local amb el de la tecnologia a Silicon Valley. És un tema de tenir un producte diferencial. Soci d'Eivissa està funcionant com un clúster, però no està constituït com a clúster. El que s'hauria de fer és constituir i col·laborar entre ells. El que passa és que el creixement des del 2015 a 2016 ha estat molt, molt significatiu i la facturació és superior als 500 milions d'euros, de manera que la seva aportació al PIB insular cada vegada és més significativa. Un cop reconeguda la importància del sector de l'oci, els experts han fet èmfasi en les dificultats que es pot trobar de cara al futur. Tenim un capital humà que necessitem més format, més capacitat, per tant, amb unes ofertes educatives que siguin més adequades. Pues hace falta el personal profesional, hace falta vivienda, y si todo es como un círculo que todo al final afecta. Si hay vivienda muy cara, pues hay menos personal. Els empresaris són conscients que per millorar el sector cal integrar els residents. Reducir l'aspecte negatiu que l'oci pot atrair, pot pensar. Hacer que el resident entienda el ocio y lo integre y que vea los aspectos positivos. Y el ocio tendrá que hacer aspectos para integrarse también dentro de eso. Segons l'estudi de la UIB, l'impacte econòmic del sector de l'oci pot suposar al voltant del 35% de l'ocupació d'Eivissa.